Només un de cada 5 presos de tercer grau té accés a un pis tutelat. Des d'avui, Catalunya té 51 noves places en pisos repartides en 4 residències tutelades per serveis penitenciaris. És un espai perquè els reclusos amb millor evolució acabin la condemna mantenint un contacte progressiu amb la societat. Amb aquestes noves places inaugurades avui, ja són 200 que donen aquesta oportunitat. Un equip de TV3 ha tingut l'oportunitat de visitar la residència que s'ha obert a Figueres, la primera d'aquest tipus de les comarques gironines. Amb l'obertura d'aquestes noves places ja hi ha 14 residències per a presos de tercer grau. La segona dels homes, que és de 4 també, però... En Catalunya ha apostat sempre per aquest trànsit en sistemes de semillibertat i, per tant, que és el centre obert, però també aquests pisos tutelats, perquè per nosaltres és el model d'èxit i és el model que ens ha permès o ens permet explicar que tenim un bon sistema i uns bons serveis penitenciaris. A Mustafà fa pocs mesos que ha sortit de la presó i va estar tancat 7 anys i mig. Cuando salí me desmayé, he visto que la cosa se ha cambiado aquí fuera. Todos los niños que ha dejado pequeños han crecido, se ha cambiado. Y aquí también, por la fuerza, me adapté a la libertad. Y me ha quedado que a veces estoy en la casa durmiendo y yo pensaba que estoy en la cárcel todavía. Aquestes experiències les pot compartir amb els 7 companys amb qui conviu en aquest pis. És un espai de transició entre la vida reclosa i la vida en plena llibertat. Un camí sovint complicat, sobretot per aquells que portaven molts anys tancats. En Marcos va entrar a la presó quan encara hi havia la pesseta. En va sortir amb l'euro 18 anys després. Tot se li fa estrany. El ir a una oficina, el ir a apuntarme a buscar trabajo, el ir a pedir el paro, no sé, ir a entrar a una tienda a comprar, no sé, ir de compras por el centro, yo qué sé, eso lo veía pues raro. I aquí és on intervenen els educadors que els fan el seguiment. Hi ha unes conseqüències en l'autonomia, amb el qual nosaltres treballem molt, i això ho treballem a través de la convivència, però després també la interacció amb la societat, perquè sovint la societat els dificulta també la seva intencionalitat de fer bé les coses, i per tant ells els que fem és un acompanyament a la normalització. Normalització en tots els àmbits, també el familiar. El fet de poder ser prop de la família ajuda a la reinserció. En Juan té 4 filles. La relación con la familia allí dentro pues no podían verme, y bueno, y aquí pues salgo y la veo a diario. Mucho mejor que estar en unos barrotes, ¿no? Que estar, es decir, en una prisión, pues aquí es una convivencia como un hogar. La verdad que estoy muy bien aquí.